Doncs seguim endavant amb el programa i ho fem com ens agrada fer-ho tots els dimecres. Bé, de fet, no tots, sinó quinzenalment, cada 15 dies, fent aquesta aproximació, coneixent de primera mà els projectes, les investigacions, els treballs que des de l'Institut de Ciències del Mar i el CSIC fan els seus investigadors i les seves investigadores. I avui, el de les investigadores, evidentment, té més importància, no diré que mai, perquè l'ha de tenir sempre, però sí que és veritat que som a les portes d'una jornada en què es reivindicarà el paper de la dona i la nena a la ciència. I per aquest motiu, i segur que per molts d'altres, avui us volem parlar d'un projecte que s'anomena Plankton i que vol, d'alguna manera, treballar aquesta vessant que us deia, el paper de la dona i la ciència, i per un altre costat donar a conèixer la importància del plàncton i dels ecosistemes i de la biodiversitat marina. No vull explicar-vos-ho més, en tot cas que ho facin les protagonistes que avui ens esperen. Saludem a la Magda Vila, que és investigadora de l'Institut de Ciències del Mar i directora precisament d'aquest projecte. Magda, molt bona tarda, com estàs? Hola, molt bé, molt bona tarda. Moltes gràcies. I moltíssimes felicitats a 2 dies perquè s'inauguri aquesta exposició. Recordem que el dia 11 és el dia de la dona i la nena a la ciència. S'escau més que mai. Una pinzellada d'aquest projecte que va molt més enllà d'això que estic explicant jo ara, no? Sí, el projecte Plankton el que vol donar és donar visibilitat en un món molt desconegut per molta gent, no? Que és el món del plàncton, però que tots hi hem estat en contacte. Tothom que s'hagi banyat en el riu, en el mar, en un llac, ha estat en contacte amb el plàncton, no? Aquests organismes són organismes des de microscòpics a macroscòpics, però quan tu preguntes a la gent què és el plàncton, normalment et diuen el krill, les meduses, però és molt més que tot això, no? I llavors pensàvem que és un recurs que el tenim molt a prop, que és un bon recurs per a les escoles, per als instituts, per estudiar-lo, i el volíem donar a conèixer. I llavors, dins del projecte Plankton, hem fet una sèrie d'accions amb les quals estem produint material per donar a conèixer tot aquest món. De fet, un material del qual ara en parlarem i en coneixerem una miqueta més. Abans, però, deixeu-me saludar a la Vanessa Balaguer, que és investigadora també de l'Institut de Ciències del Mar i és coordinadora d'una exposició que, a través de la figura de 6 dones, donarà a conèixer una part del paper i de la importància de la dona al món de la ciència. Vanessa, molt bona tarda i benvinguda. Bona tarda, gràcies per convidar-nos. I que és precisament el que s'inaugurarà tot just d'aquí 48 hores, el dia 11. Doncs, dins de les accions d'aquest projecte Plankton, aquest projecte es titula Plankton, motor de la vida a l'oceà, i també amb aquesta idea de donar visibilitat als invisibles, no? Doncs amb aquesta acció dintre d'aquest projecte volem donar visibilitat a dones que han fet del plàncton el seu motor de recerca també, i també dones relacionades en l'àmbit de l'oceanografia. I s'inaugurarà una exposició amb 6 dones seleccionades dins d'aquests àmbits d'estudi. Ara explicarem una miqueta quines són aquestes 6 dones. Abans, coneguem una miqueta més el projecte en el seu context global, perquè, de fet, és un projecte que s'impulsa i es lidera des de l'Institut de Ciències del Mar, que es fa coordinadament amb l'Escola del Mar de Badalona i que seria interessant conèixer a qui va adreçat, perquè hi ha molts perfils, no? Hi ha molts àmbits en el qual aquest projecte vol adreçar-s'hi. Aquest és un projecte finançat per la FECIT, que és la Federació Espanyola de Ciència i Tecnologia, i llavors, dins de la convocatòria, hi havia una part adreçada al foment de la cultura científica, no? I llavors, el que va adreçat sobretot és al món educatiu, des dels més petitons fins a nivell universitari. Estem produint productes que es poden encaixar en els diferents moments de l'educació. De totes maneres, n'hi ha alguns que van més enllà, o sigui que són aptes per qualsevol persona que estigui interessada en el que és tot aquest món desconegut i que és curiosa i que li agrada anar a la platja i no quedar-se només a la primera línia de mar, sinó aprofundir en tot el que ens amaga aquest oceà, no?
I llavors, bueno, hi ha diversos recursos, sí. Anem a dir, aquest és un repte, és a dir, un ventall tan ampli de públic, des d'un públic infantil a un públic universitari, se suposa que una mica més format, a un públic general, arribar amb un element tan essencial per la vida com és el plàncton, però tan desconegut, el repte per a divulgar, per a explicar, deu haver estat important treballar-lo. Doncs realment sí. Ens hem posat en bastantes línies i cada una doncs, bueno, arriba a diferents públics. No? Per exemple, hem llançat una pàgina web on s'explica què és la xarxa tròfica marina i qui són els organismes que la formen. Aquest estaria dirigit més a alumnes de l'ESO, batxillerat, universitaris també. Després, en aquest sentit, també s'està fent unes guies d'identificació del plàncton. Ens hem trobat constantment a l'institut en els últims anys que ja es veu que per part dels mestres, dels professors, hi ha una necessitat de conèixer i unes ganes de conèixer tot això. I moltes vegades ens demanen tant mostres de plàncton com guies per identificar-los. De guies no hi ha massa cosa, tot és molt a nivell molt científic, no? I llavors doncs, vam pensar doncs, el que hem de fer és això, doncs, fer unes guies que siguin globals i que arribin a tothom. I aquí tenim l'experiència de l'Escola del Mar de Badalona, que fa molts anys que estan divulgant ciència, no? I llavors doncs, trobem que l'encaix de les dues entitats, bueno, ICM i Escola del Mar, doncs, és potent i pot abordar tots aquests temes. Això seria pels més grans, però hi ha altres coses, sí. Anava a dir, de fet, ja tenia una experiència anterior treballant en una escola de Santa Coloma de Gramenet, l'escola Tanit, no? Que és una escola d'alta complexitat i que d'alguna manera ja us ha donat un cert bagatge, un cert background a l'hora de treballar conjuntament amb el món educatiu, no? Sí, això la Vane potser que és la que ha portat més el contacte amb l'escola. Potser ella serà... Sí, el contacte amb aquesta escola és un contacte de llarg recorregut. Això ens permet treballar molt bé perquè no són accions puntuals, sinó que vas coneixent el claustre i anem construint junts. No? I estava enmarcat aquest projecte dins un programa, el programa Magnet, finançat per la Fundació Bofill. I aleshores, durant aquests 4 anys, hem treballat molt bé junts. El gran projecte educatiu era el mar i hem treballat bastantes vessants i aquest projecte va acabar l'any passat i aquest nou projecte de plàncton ens donava molta força per continuar treballant amb ells i també tenir-los com a escola de referència on poder tastar molts d'aquests recursos que ens ha comentat la Magda. Hi ha un que em crida molt l'atenció, el trobo molt curiós i que trobo que és una bona eina per entrar en el món més infantil, que és a través dels contes. És molt curiós, no? Com la web, no? Els audiovisuals que també hi formen part, els vídeos que s'han enregistrat o s'enregistraran per poder donar aquest suport visual, i el món del conte, no? Que és una altra porta important perquè els nanos conceptualitzin una cosa que certament, com ens explicaves ara, és molt complicada de veure, no? Exactament. A veure, és que, clar, hi ha un públic que ens costava molt arribar, no? que és el món, els nens més petits, no? Però que tenen moltíssima curiositat i moltes ganes d'endinsar-se en camps nous. No? Llavors, per aquestes casualitats de la vida, una vegada que vam coincidir en una activitat amb una noia de l'associació Mil i una històries literàries, vam fer una activitat conjunta a la platja d'exploració de la platja a través del conte i d'observacions in situ. No? I vam veure que era una eina molt potent, va sortir tothom molt content. No? I llavors, doncs, mira, ens hem anat animant així i ara produïm 4 contes molt diferents entre ells i per donar a conèixer aquest camp. Sí. Un dels contes que s'està gestant, que no ens arribarà pel dia 11, però quedarà marcat dins d'aquest temps entre l'11F i el 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora, no? Seria un d'ella i el mar. No? En aquest aspecte també tractarem la dona. Mira, agafo les dates que ara mateix ens apuntaves, no? Aquest 11 de febrer, aquest 8 de març, i podríem afegir també el Sant Jordi, que és el 22, 23 d'abril, el Dia del Medi Ambient i dels Oceans, que és el 8 de juny. És a dir, heu escollit un seguit de dates que són presents i que formen part d'aquest projecte i que d'alguna manera han de ser
dies importants, no? No sé si això la Vanessa ens ho ha d'explicar o tu mateixa, Magda, com vulguis. Sí, bueno, sí, després la Magda em vol complementar. Hem vist també, portem molts anys treballant en divulgació de la ciència marina, no? I hem vist que les efemèrides sempre funcionen molt bé, tant per llançar productes com per fer crides, per fer que la gent està com més al cas, no? En aquestes dates. Aleshores, el projecte té una durada d'1 any i llavors sí que vam intentar marcar accions concretes dins de les 4 estacions de l'any, no? Llavors vam buscar efemèrides relacionades amb la recerca, amb el tema del gènere, a Sant Jordi, que també hi ha el Dia de la Terra, que és el 22 d'abril, i Sant Jordi, que és el 23, i el Dia Mundial dels Mars i Oceans. Aleshores, sabem que funciona molt bé això, no? Relacionar accions concretes amb efemèrides que tinguin a veure, no? Per convocar públic, per que tothom estigui com més present. Home, són dates que suposo que aquí les escoles que vulguin participar del projecte, que vulguin també adherir-s'hi, no? Demandaran tot aquest material, no? Els pòsters, ara en parlarem d'aquestes imatges de dones, l'accés al web, que això suposo que deu ser obert, no? Magda, vull pensar, és a dir, el web és obert a tothom. Sí. Hem tingut uns problemes tècnics així que ens ha fet endarrerir una mica el llançament del web, però sí, quedarà obert a tothom i dins d'aquest web hi haurà els links perquè tothom es descarregui el vídeo, les guies i tot el material. Tot serà descarregable. Parlem dels pòsters, que és un del material i que ens enllaça directament amb aquestes dones. Són 6 pòsters de gran volum, de gran mida, amb 6 dones diferents, 3 d'abast internacional i 3, d'abast internacional però nascudes a casa, diguéssim que són 3 de fora i 3 d'aquí, i totes elles investigadores. Deixeu-me posar, referenciar d'inici que les 3 dones nascudes a l'Estat, 2 d'elles a Catalunya, doncs una d'elles, 2 d'elles encara són vives, cosa que està molt bé. Una és la Josefina Castellví i l'altra és la Marta Estrada. Vull dir que en aquest sentit ens podran d'alguna manera, no sé si participaran, però sí que podran fer alguna aportació, no? Vanessa. Sí, les 3 dones nacionals, com bé has dit, està l'Àngeles Alvariño, i les 2 nacionals estan vinculades amb l'Institut de Ciències del Mar, hem escombrat cap a casa. La Pepita Castellví ja està jubilada, no està en actiu, però la Marta Estrada està jubilada, però és professorat honorem i encara està en actiu i treballant amb nosaltres, o sigui que és companya nostra en el dia a dia. I bé, aquest és una mica les 3 dones que hem triat de l'àmbit nacional, i de l'internacional tenim la Sílvia Earl, que encara està viva, també té 80 i pico d'anys, crec, i encara té molta marxa. I després hi ha la Rachel Carson i la Lynn Margulis, que ja són mortes. Deixa'm avançar o deixa'm aclarir, deixa'm explicar que la Marta Estrada serà amb nosaltres la propera setmana. Fem els dimarts un apartat que es diu Dones de Mar, on des de fa ja 4 anys, cada setmana, parlem amb una dona, tant sigui científica, com pescadora, com capitana de la Marina Mercant, tant se val, que tingui a veure amb el mar, i la setmana vinent tindrem l'honor que ens acompanyi la Marta Estrada. Un cop avançat això, per què aquestes dones? És a dir, quin criteri o quin motiu us ha impulsat a escollir aquestes 6 dones i no 6 d'altres que les trobaríem també molt fàcilment? Sí. En primer lloc, per vincular-les a l'Institut de Ciències del Mar, que és un institut de recerca marina i oceanografia, no? Vincular aquest àmbit, i després vincular l'àmbit del plàncton també, no? El que hem vist és que últimament hi ha hagut bastant boom de contes il·lustrats, d'exposicions que parlen de dones de la ciència, i normalment sempre surten les mateixes cares, no? La Marie Curie, pobra, que surt a tot... Pobra no, o sigui, gran pionera, que surt a tot arreu, i llavors volíem donar a conèixer dones que potser no són tan visibles com el plàncton, no? Que també és invisible,
i donar-les a conèixer perquè són superpotents a nivell personal, no només han destacat en l'àmbit de la recerca científica, han ocupat càrrecs de gestió, són grans divulgadores totes, i també ens agradava que tenien aquest component d'activisme, no? A través de la seva divulgació o a través dels seus actes doncs, han sigut grans activistes a favor del medi ambient, dels mars i dels oceans. O sigui que aquest era una mica el criteri, no? Els àmbits d'estudi i una mica doncs, aquest recorregut més ampli, no només destacant per les seves contribucions científiques, sinó una miqueta més enllà. Ara que anomenaves el cas de la Marie Curie, pensava com la societat no només ha invisibilitzat a les dones científiques, sinó que, a més, en molts casos, les ha sotmès a la figura de l'home. És a dir, moltes dones que han estat motor d'investigació, que han estat precisament les que han estat tirant endavant grans projectes i que al final, quan s'ha aconseguit aquest gran projecte, en molts casos ha estat un projecte exitós, al final la història, la societat, ha donat el valor a l'home que participava o que acompanyava o que senzillament doncs, no sé, estava allà i en lloc de... i ha invisibilitzat el paper de la dona, no? Que ha estat, sens dubte, la clau perquè allò fos un èxit. És interessantíssim. Hi ha casos flagrants, inclús d'apropiació d'idees o de projectes, no? El cas del DNA, de Watson i Crick, no? Que darrere també hi ha la investigació de Franklin, que és una dona, vull dir que... O sigui que hi ha molts casos, inclús que legalment serien com casos d'estudi, no? Sí, no, és cert. Per sort, sembla que estem començant a encendre, a obrir la porta, no? No pas estem ventilant l'habitació, però com a mínim comencem a obrir la porta per començar a ventilar, que entri la llum i que realment es posi tothom al seu lloc, no? Que segurament hi ha molts senyors que tenen molt de mèrit, però que hi tenen tantes senyores com senyors que tenen dret a tenir aquest reconeixement. Escolta'm, l'exposició serà itinerant? És a dir, l'exposició com anirà? És a dir, estarà quieta i després s'acabarà o es podrà anar demanant? Això ho pot explicar potser la Magda. Sí, Magda. Sí, no, la voluntat és que sigui itinerant i que qui la vulgui, i més enllà del projecte, o sigui, la voluntat és que tot aquest material es produeix durant aquest any que dura el projecte, però que després es vagi difonent durant temps, no? I l'exposició, de fet, està pensada perquè sigui molt portable i perquè vagi circulant. De moment la inaugurarem aquí a l'Institut de Ciències del Mar, passarà també per l'Escola del Mar de Badalona, però després, sota petició, vull dir, pot anar a centres educatius, a biblioteques, a centres cívics, etc. Vull dir que sí, la voluntat és que sigui itinerant. Hi haurà element, i ara me'n vaig al plàncton, però reflexionava ara sobre un element. Sovint quan parlem de dones hem parlat de molta dona investigadora oceanogràfica, no? Aquesta dona viatgera, entre cometes, no? Que s'ha desplaçat per anar a l'Antàrtida o per anar al Pol Nord i o Alaska per poder investigar, i pensava també en aquesta dona de laboratori, que també és tan important com la dona viatgera, com la dona oceanogràfica, i que moltes vegades, fins i tot en aquest inici d'aquesta nova revisió del món de la ciència, també costa una mica més visibilitzar la seva feina, no? Sí, és que, per exemple, en el món de l'oceanografia, les dones ho han tingut supercru. O sigui, la primera dona que va fer una campanya de circumnavegació, la Jean Barrett, francesa, el 1700 algo, es va haver de disfressar d'home, perquè no podia pujar. Clar, és un món molt masculinitzat, molt més que potser altres àmbits de la ciència, no? O sigui que hi ha un afegit, a més, en aquest camp. Moltes dones van començar al segle XX acompanyant els seus marits i feien la seva recerca en paral·lel, aprofitant que acompanyaven el marit. Més tard acompanyaven els seus caps. La Pepita Castellví mateix explica que no se la deixava anar de campanya, no? Que es va haver d'inventar, de buscar-se la vida per poder pujar a un vaixell. L'Ángeles Alvariño és l'exemple de la primera dona que puja als anys 50 a un vaixell oceanogràfic anglès en qualitat de científica.
l'exploració polar ja l'exploració polar fins als anys final dels 60 no es permet a les dones, a un grup d'argentines, anar en qualitat de científiques CAPs, no? Per liderar un projecte científic. Les primeres dones científiques que van trepitjar a l'Antàrtida, la Marta Estrada i la Pepita Castellví, en qualitat de científiques, ho van fer l'any 84. Aquest és el panorama. Sí, som molt al principi de tot aquest reconeixement, de tota aquesta mirada. Vaig a l'altra part del projecte, l'exposició, hem fet 4 pinzellades, anem al tema plàncton. M'ha fet molta gràcia, no, però m'ha sobtat quan la Vanessa deia, és que de vegades els professors ens demanen, els mestres ens demanaven material i no teníem material que donar-los perquè bé, no s'havia treballat. És que el del plàncton és molt complicat. És que no només perquè és molt petit, sinó perquè no... Vaja, jo no sé si ha estat justament investigat el plàncton, no? Jo crec que seria bo explicar una miqueta la importància del plàncton per a la vida. Sí, realment és molt complicat. Aquí tenim molts organismes de moltes mides, de molts grups diferents que estan interaccionant els uns amb els altres, no? Però són molt rellevants. A veure, per començar, gràcies als fotosintetitzadors, que en el mar, en general, els més majoritaris són el fitoplàncton, és a dir, les algues que es deixen portar per les aigües, diguem-ne, que són microscòpiques. Hem de diferenciar les algues que tenim adherides sobre les roques en el litoral. No estem parlant d'aquestes. Aquestes són les que veiem nosaltres abundants quan anem a la platja, perquè és el que es veu, però hem de pensar que l'oceà és molt gran i que en les capes superficials el que tenim és el fitoplàncton. Doncs aquest produeix la fotosíntesi. Si pensem en què és la fotosíntesi, és que és molt important, perquè el que està fent és fixar el CO2 atmosfèric per fer matèria orgànica de la qual s'alimentarà tota la cadena alimentària, tota la xarxa tròfica que penja d'ell, tant d'organismes marins com d'organismes terrestres, en molts casos. I, a més, produeixen oxigen. Ja només per això i per la quantitat de proteïna que pensem que nosaltres estem traient de l'oceà i que ens n'estem alimentant, ja només per això és molt rellevant, no? Però també és molt rellevant per tot el tema de la producció del plàncton relacionat amb les pesqueries, amb els caladors de peixos, per exemple. Les zones més riques de fitoplàncton són a les zones on anem a pescar. Bueno, no sé, hi ha molts temes que pengen. L'evolució del clima també intervenen. L'evolució del clima, exactament. Molt important l'equilibri, a més, no? La manca de plàncton produeix un empobriment dels mars i dels oceans o de l'oceà i, per tant, una manca d'aquesta proteïna a la qual feia referència, i un excés de plàncton produeix un seguit de desequilibris. El Mar Menor és una mica un exemple que tots podem visualitzar, que al final acaba sent contraproduent, no? És a dir, l'excés de proteïna al final acaba generant la manca de vida, no? O acaba matant tot. Per tant, l'equilibri de l'existència d'aquests organismes és fonamental per la vida i per la sostenibilitat i pel medi ambient, no? Exacte. Sí, clar, tots aquests organismes estan relacionats entre ells. Si tenim canvis de temperatura, per exemple, com està passant actualment, hi ha redistribució d'espècies. Per tant, hi ha espècies que no teníem aquí, per exemple, que són tropicals i que ara ens les comencem a trobar aquí i que potser no tenen els seus depredadors que hi havia. Llavors, això et pot generar problemes. Això seria un cas de desequilibri. No sé. Ai, perdó. Endavant, Vanessa, digues. Aquests desequilibris, o sigui, l'excés de plàncton, normalment ens hem de preguntar per què hi ha aquest excés de plàncton i la resposta està en accions humanes, no? O sigui, aquests desequilibris estan produïts per l'acció de l'home. Exactament. Perdona. Sí, endavant, digues, Magda, digues. Per exemple, quan hi ha entrades de nutrients molt abundants des de terra, per exemple, que no li tocaria, doncs ens trobem amb aquestes proliferacions de plàncton que no esperaríem en un sistema que no estés alterat per l'home, no?
Aquest projecte, com dèiem, té un any de vida, té un any de durada, més aproximadament. Després el projecte, és a dir, el projecte suposo que veurem si té una segona part, però si no la tingués, tot el material quedarà i, per tant, podrà ser aprofitat, és a dir, vindrà a cobrir unes mancances educatives i de divulgació que hi ha. Jo crec que té un element important i que no hem referenciat i jo crec que és significatiu, i és que és segurament un dels primers projectes virtupresencials que es tornen a fer novament des de l'ICM. És a dir, ens hem trobat amb la necessitat aquests darrers anys d'haver-ho fet tot virtual, no? Els webs, les guies, però aquest ja treballa a mig camí entre el que podrem trobar a la xarxa i el que es podrà veure i experimentar in situ. No? Sí. Bueno, la presencialitat realment és molt important, no? I després, quan treballem amb el plàncton i ens posem a mirar organismes amb lupes i microscòpics, realment és quan els nanos veuen realment el que els hi estàs explicant i pensem que aquesta part no es podia perdre, tot i la situació de pandèmia. En el projecte hem anat dient, si fos possible, doncs intentarem potenciar aquesta part. Sí, i això és el que hem fet. Tindran capacitat, és a dir, la pregunta, hi ha capacitat als centres educatius per poder veure plàncton? Perquè estem parlant d'organismes microscòpics, hi ha microscopis, però no sé si són els microscòpics que cal per poder veure aquest tipus de vida. Diguéssim que de manera general estan ben equipats per participar d'un projecte d'aquestes característiques? Sí, o sigui, amb un microscopi dels que tenen a les escoles poden observar el plàncton. Vull dir, nosaltres ja hem anat a diferents centres escolars i pots veure aquests organismes. Si venen a l'institut i ho fem amb els nostres microscopis, vas més enllà, evidentment, no? Però sí, amb els que tenen a les escoles doncs es pot veure, sí. Per tant, es tracta que les escoles que ens estiguin veient, les escoles que ens estiguin participant, o els pares que ens estiguin, o mares, quan dic pares dic en genèric, és a dir, les mares que ens estiguin veient i que d'alguna manera creguin que pot ser interessant que el centre educatiu on estudien els seus fills pugui participar d'aquest projecte, és tan fàcil com anar a la direcció del centre i a partir d'aquí, a través de l'Institut de Ciències del Mar, demanar poder participar i tenir accés a tot aquest material divulgatiu. M'imagino que deu ser així la cosa, no? Exactament. Sí, també tenim jornades de portes obertes, tant per les escoles com per les famílies. És estar atent a la nostra web perquè fem molta divulgació i al llarg de l'any hi ha moltes ocasions per poder gaudir d'aquestes activitats. Al final, suposo, es tracta, hi ha la voluntat de poder fer futurs científics, no? És a dir, que un dia, doncs això, remenant el microscopi al laboratori de l'escola o sentint un conte o gaudint d'una plana web on t'expliquen coses, doncs es pugui despertar aquesta mirada, aquesta vessant científica que no tothom té, però que hi ha molta gent que té i que mai ha estat potenciada. Això per un costat i també en general, la sensibilització, vull dir que qualsevol nen o nena aprengui més d'una cosa, la miri amb més curiositat, estigui més interessat i al final no cal que sigui científic per estimar el mar i per protegir-lo, vull dir que és la doble vessant, no? Qui té la curiositat i vol anar més enllà, potenciar-li, i qui no, doncs simplement formar persones crítiques, no? Doncs aprofito ja la recta final d'aquesta xerrada per dir-vos que, independentment d'aquest projecte Plàncton, des de l'Institut de Ciències del Mar i ara per fomentar d'alguna manera involucrar-nos en la ciència, hi ha un munt de projectes de ciència ciutadana que és una manera de fer ciència, és una manera d'aprendre, de divertir-se, de sentir-se útil, de participar. Bé, la ciència ciutadana trobo que és una eina fantàstica per acabar d'alguna manera fent arribar la ciència a tots els extractes de la societat. Per tant, més enllà d'aquest projecte, de moment s'incrucita el món educatiu i el món de l'ensenyament i de la formació, participar també als projectes de ciència ciutadana crec que són interessants. En tot cas, dia 11 serà quan es presenta aquesta exposició, per tant, serem atents de poder saber i conèixer molt més les històries d'aquestes 6 dones, no? La Raquel Carson, la Lynn Margulis, la Sílvia Earl, la Josefina Castellví, la Marta Estrada i l'Àngeles Alvariño. I més enllà de tot això, doncs, amb ganes de poder veure aquest web i de poder compartir, experimentar i conèixer més això que
malgrat que no veiem, forma part de la nostra vida, que és el plàncton. Us agraeixo molt que ens hagueu acompanyat. Magda Vida, investigadora de l'Institut de Ciències del Mar, directora del projecte, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Encantada d'haver vingut aquí. I fins la propera. Vanessa Balaguer, investigadora també i coordinadora de l'exposició. També moltíssimes gràcies i aprendrem molt també mirant l'exposició. Gràcies. Fins la propera. A reveure. Doncs ja ho sabeu, dia 11, dia important, plàncton, quedeu-vos amb aquest concepte per saber, conèixer i entendre més aquest entorn marí oceanogràfic que ens envolta.